Realment, la veritat, estem a una situació molt curiosa. Un va caminant pel carrer i es troba drapets de colorins penjats dels balcons, de les finestres. La majoria de colors groc i vermell. Uns tenen 4 franges vermelles i altres tenen només 2 franges vermelles. I la gent es veu que considera que això és molt important per a ells. És molt curiós, no? Perquè bé, suposo que ja t'has adonat que aquests drapets de colorins que jo dic són les banderes o senyeres, les senyeres o banderes. Això és molt curiós, perquè jo me'n recordo quan era nen, que tenia un diccionari d'aquests ITER, no? D'aquests castellà ITER. I hi havia la pàgina central, que era de colors, i estaven totes les banderes del món. I a mi, per diversió, m'agradava saber quins colors eren de cada estat, no? De cada país. I la veritat és que en aquella època era molt fàcil aprendre-se-les, perquè era qüestió de dir Unió Soviètica i ja està. Ara mateix, doncs, Rússia, Ucraïna, Azerbaiyán i jo que sé, és pràcticament molt complicat ara aprendre's aquests drapets de colorins del món. O deies Iugoslàvia, i ara que si Sèrbia, que si Bòsnia, que si Kosovo, que si el barri del costat. O sigui, cadascú té els seus colors, no? Llavors es veu que per molta gent posar aquests drapets de colors a la finestra dels balcons és molt important. I des d'aquí, doncs, demano disculpes a aquesta gent que ho considera tan important si sembla que jo ho estic posant no tan important, perquè és la veritat, és el que estic fent. Allà pel segle XIX es van inventar això que ara es diuen nacionalismes. És molt curiós, no? En realitat va ser un sistema per crear fronteres artificials entre els éssers humans i crear i dividir i vèncer. Això és el que va fer l'elit, no? Allò que alguns anomenen Illuminati. Això està planejat, està en els documents, és així. El que passa que bé, que molta gent, doncs, estic d'acord, no? En que si hi ha un grup de gent que considera que la seva forma de viure, que el seu idioma, que la seva religió, el que sigui, la seva tribu ha de ser diferent a l'altra tribu i que ha d'independitzar-se, ja he dit en altres vídeos que estic d'acord, no hi ha cap problema. És la voluntat d'aquest grup de gent, no? Jo mateix estic a favor de la independència individual respecte a aquests estats supressius que tenim ara. Però hem de tenir en compte diverses coses. Molta gent ho justifica amb això, amb la llengua, amb la història, amb la diferència i aquestes coses. El que passa és que, si ho mirem, només són fal·làcies. En realitat no hi existeixen aquestes diferències, no es necessiten aquestes diferències per independitzar-se. Mirem Amèrica Llatina, on la gent parla el mateix idioma oficial, aquest que diuen espanyol allà i aquí ho diem castellà o també espanyol, no? Però si en aquest moment jo sempre he considerat que espanyol són qualsevol de les llengües que es parlen a Espanya, i com a Espanya es parla més d'una llengua, doncs el castellà només és una llengua més i que el català ara mateix, si estem dintre d'aquest àmbit que es diu Espanya, també seria espanyol. Però bé, cap a fora diuen espanyol al castellà. Llavors, països que lluiten entre ells i parlen el mateix idioma oficial. En teoria, si diuen que parlant la gent s'entén i parlen el mateix idioma, no haurien de ser independents, no? Però ho són. Val? Llavors, la llengua no és un criteri per fer-se independent. La religió, hi ha països que oficialment tenen la mateixa religió i també són independents, no? Espanya i Itàlia són independents, no parlen la mateixa llengua, tenen la mateixa religió oficial, entre cometes, no? O al mínim de facto, i són països independents. Història, hi ha molta gent, molts països que comparteixen la mateixa història. Inclús hi ha casos molt curiosos,
com és el d'Ucraïna i Rússia. Perquè el rus és un idioma, per exemple, i el que és la russicitat va aparèixer al voltant de Kíev. I Kíev és ara mateix la capital d'Ucraïna, que és un país independent de Rússia. I és molt curiós perquè el que ara diuen ucraïnès en realitat és un idioma de l'est de Kíev, una cosa així que és més semblant potser al polonès. És una llengua eslava, però més... O sigui, que el rus en realitat s'hauria de dir ucraïnès igual que l'altre, ucraïnès. I en canvi són països independents i a Ucraïna intenten que la gent no parli rus, quan el rus es va crear en aquell territori. És molt curiós, no? I per això Rússia ve una miqueta així que fa aquesta gent d'Ucraïna. Però bé, comparteixen arrels, comparteixen història, però són països diferents, estats diferents. Llavors, serveix d'alguna cosa aquesta batalla dels draps de colorins, aquesta batalla Suposo que la gent, ja ho he dit, que ho troba això molt seriós, ho troba un tema seriós. I bé, per això és important, i si tu ets una d'aquestes persones, et dono les meves disculpes si penses que el meu sentit de les paraules és per disminuir aquesta seriositat, però en realitat és així. Llavors ja saps, tens els comentaris, pots criticar-me sense insults, no? Criticar sempre està bé. Igualment que jo estic criticant això, tu pots criticar el que jo pensi. El cas és aquest, no? Jo considero quin objectiu té posar aquestes senyeres. Una altra cosa que em sembla també infantil, no només per això dels colorins que estan inventats i tot això, els mites, llegendes que posen al voltant, les suposes històries, no històries i tot això, una cosa que sempre em va resultar infantil i curiós, i això ja de petit, de nen, era, per exemple, a les pel·lícules dels Estats Units, als col·legis, a tot arreu, posaven la seva bandera dels Estats Units o la continuen posant. I jo em preguntava, què passa? És que no se'n recorden com són els seus colors? O quan posaven els himnes, què passa? És que no se'n recorden quin és l'himne oficial i per això ho han de recordar-se un cop i un altre i un altre? Què és això realment? Això realment és rentat de servei. Rentat de servei. Considero que un grup de persones o una persona, si vol independitzar-se, no ha d'utilitzar aquesta mena de coses, només tenir la voluntat de dir, soc independent de tu, bé? O nosaltres som independents de vosaltres, i és més una il·lusió de futur o de present que basar-se en històries que després no són reals, o potser són reals, però no serveix de res estar discutint amb això, i jo penso que no està que barallar-te amb els teus veïns perquè tu tens 4 barres a la teva senyera i l'altra només té 2 franges de vermell, o de roig, com diuen a València. Quin sentit té? Són els teus veïns, no? Llavors, el que jo penso que ens hem de respectar, jo tinc amics que són d'altres països, coneguts que són d'altres països, i perquè siguin d'altres països no començaré a discutir amb ells, en canvi, té sentit aquí que els veïns es barallin? No. Té sentit que una gent digui altra que no es pot independitzar? Tampoc té sentit, no? Llavors hem de conviure tots aquí en aquest món, perquè ja dic, i això ja continuaré en un altre vídeo, ja he dit que tot aquest sistema de nacionalismes que es va inventar al segle XIX només es va crear per dividir-nos. Si volem independitzar-nos, que és diferent que dividir-nos realment, vull dir, fer les coses com nosaltres volem, només hem de respectar els altres que els altres ens respectin a nosaltres. I no podem dir ni prohibir als altres que no facin la seva forma de viure, perquè és la que ells consideren que és la millor per a ells, és la seva tribu, molt bé, ja està, és la teva tribu, que és la teva tribu diferent, quin problema hi ha si compartim el mateix món? Hem de tendir no a un govern mundial, centralitzat i aquestes coses, sinó potser a una vida en xarxa, sense fronteres, i també que les persones puguem passar d'una xarxa a una altra sense problemes. Hem de treure'ns la desconfiança i la mala bava
que s'ha utilitzat en la propaganda de l'elit per dividir-nos. I això és el que penso ara mateix. Demà no sé si ho pensaré així. Abans no pensava tampoc realment així, no? El pensament sempre es modifica amb noves dades i l'experiència de la vida i aquestes coses. Vinga, 10 minutets, doncs moltes gràcies per la teva atenció, de veritat ho agraeixo, i ens trobem en un vídeo següent, espero trobar-te, i com sempre, doncs, si no t'has subscrit, doncs subscriu-te per rebre notificacions dels pròxims vídeos i dona-li a m'agrada si t'ha agradat el vídeo. Fins una altra.